carrera. La cursa de Palas i Fills. Family Run. Family Run. La Family Run. Fan una carrera i els últims metres van de la mà amb els seus pares. Amb el meu papa. Nos amb la mama. Ho he fet amb la meva mare. La mama. Hem arribat a l'hora. Tothom guanya. Perquè els hi donen a tots. Han llamat a Pallassos Sin Fronteres. Pallassades. Recogemos fondos porque está la cosa muy achuchada. Entonces es la única manera de poder hacer esas expediciones que tanta falta nos hace. Tiran agua. Ahora vaig a las actividades que hay allá. A la festa. A las raquetas. A las cadiras. A que estira més fort la corda. M'ho he passat molt bé. I els meus cosins i els meus pares també. Perquè hem corregut molt i hem anat juntes.